Quants més d'aquest poble i no m'he mogut d'aquest poble, he viscut, tinc 85 anys. De quan vaig néixer mare ha millorat moltíssim per les comunicacions i per tot, ha millorat de la meva edat. Perquè abans, escolta, per tot havíem d'anar a Sant Joan, sempre hi ha hagut després unes miques de botiga, de comestibles, hi ha hagut molts anys. Ara tenim un forn, del pa sempre ens el portaven, que inclús abans havíem d'anar a buscar a Sant Joan el pa, anaven en carros, anaven dues vegades la setmana.